amb roses, llibres i les creacions literàries que han fet els nens i les nenes en forma de poemes o de prosa. Ja fa 21 anys que celebrem els Jocs Florals de l'escola. Com que tota la mainada s'ha esforçat per escriure coses boniques, penso que això ja és un premi. Us felicitem a tots, però com sempre hem triat alguns treballs que ens han semblat que destacaven per alguna cosa. Ja veureu que aquest any hem fet alguns canvis que us aniré explicant sobre la marxa. Primer de tot, donarem la benvinguda a un noi que va ser alumne de l'escola. Li agradava molt llegir i escriure, i ara ha fet realitat el seu somni de ser escriptor. Serà qui farà entrega dels llibres als premiats. La Rafi parlarà amb ell, perquè va ser la seva tutora. El noi es diu Fernando Roye, i el rebem amb un fort aplaudiment. Endavant, Fernando, i Rafi. Sí. Bé, bona tarda a tothom. Doncs sí, com ha dit la Roser, jo avui estic molt contenta i molt orgullosa perquè el Fernando va estudiar a la nostra escola, va fer P4 i P5 al nostre parvulari, jo vaig ser la seva tutora, i aleshores no hi havia P3. Després vam tenir la sort de tenir una altra trobada a cicle mitjà, tercer i quart, vaig tornar a ser la seva tutora, per si no teníem prou, doble ració. I passant els anys, quan ell estudiava Magisteri i Psicologia simultàniament a la Universitat de Barcelona, doncs va tenir el goig de tornar a venir a fer les pràctiques a la nostra escola, i segur que endevineu en qui les va fer de tutora. Però el que avui fa que el Fernando estigui aquí és que és un gran escriptor, no perquè ho digui jo, sinó perquè té crítiques molt bones. Va començar a publicar molt jove, va publicar el seu primer llibre als 26 anys, que és tot un repte, va tenir molt bones crítiques, i avui puc dir l'edat perquè és molt jove, té 31 anys. Ja ha publicat 4 novel·les de temàtica molt diferent, de dues d'elles que s'han fet especialment famoses, ens parlarà després. També ha publicat algun llibre de relats, i ell també col·labora com a crític literari en blogs de diversa temàtica, sobretot de novel·la negra, que és una mica la seva especialitat. I bueno, al llarg d'aquesta estoneta deixarem que el Fernando ens parli, però jo el primer que volia dir-te, Fernando, és quan el José Luis et truca i et diu que vinguis a la teva antiga escola a parlar davant dels nens en un dia tan especial com el dia de Sant Jordi i a parlar de llibres, què se't remou, què et suggereix, què penses, no sé. Bueno, se m'escolta bé? Vale. Va ser una sorpresa perquè no m'ho esperava. Primer de tot, va fer molta il·lusió, principalment perquè em va comentar que tu estaves a punt de jubilar-te. Llavors jo tinc molt, com tu has dit, tinc una molt bona relació amb tu, i la meva generació, els nens que van estar amb tu, sempre t'hem portat al nostre cor, i llavors al dir-me que era per també per acomiadar-te, acomiadar-me de tu, doncs era, no ho vaig dubtar, i vaig venir i vaig dir que sí, sense cap mena de dubte. Pues per la part que em toca, moltes gràcies. Sí que és veritat que hi ha vegades que els mestres ens deixen marca a tots els alumnes, i hi ha promocions que estem més temps i els coneixem millor, però tu cada que ets mestre també, perquè ell treballa de mestre, com us ho he dit, és mestre i a més escriptor, com veus tu això de la lectura, els mestres, perquè sempre es queixem molt els mestres de com fomentar el gust per la lectura. Tu això de ser escriptor i alhora mestre, què? Jo sempre comento als meus alumnes que és molt important la lectura. No només has de llegir novel·la o contes, pots llegir també un còmic o qualsevol cosa, no?, que caigui a les teves mans. I crec que la literatura, la novel·la, té un poder evocador que no té cap altre art. Potser la música també, no?, que et fa imaginar i et fa remou per dins, però crec que la literatura et dona unes coses que no et dona un altre tipus d'art, i és molt important. Jo, per exemple, els dic als alumnes que tu quan veus una pel·li o veus uns dibuixos i t'ensenyen un castell, no?, tu veus el castell que el creador ha volgut que tu vegis, però quan estàs llegint
l'escriptor posa, hi havia una vegada un castell i cada nen, cada persona s'imagina un castell diferent. I això és el poder de la literatura que no t'ho dona cap altre art. Jo crec que tots els mestres estem d'acord, no sé si algú més. Eh? I quan comences tu a tenir aquest desig de llegir, d'enamorar-te dels llibres, d'escriure tu mateix? No sé, què recordes tu dels llibres quan eres jove o petit? T'ho comentant abans, jo recordo molt aquest dia, el dia de Sant Jordi, que es posaven a la paradeta com teniu ara i es posaven a remoure llibres i a mirar. I jo sempre recordo estar amb un llibre a les meves mans. Sempre m'ha agradat llegir i encara continuo. És el que més m'agrada, més que escriure, llegir. Doncs ens anima molt, nens i nenes, ens anima molt que un escriptor digui que és encara més maco llegir que escriure. Ho hem sentit tots, això? Sí! Molt bé. Jo ara el que voldria que ens parlessis és de les teves dues últimes obres, dues novel·les, i jo ja veig que va sempre amb el barret, i a més la gent que consulti les webs et veurà perquè és un element característic teu. Però tot i així pensàvem, potser això de la novel·la negra, pels nens petits, costa una mica, no? I podríem fer com una mica d'atrezzo, si t'atreveixes, A veure què m'has preparat. A veure què t'he preparat, No sé si serà de la meva mida, sí. Va bé? Molt bé. Molt bé, molt bé. Doncs mira, nens i nenes, Ara el Fernando us explicarà què és això de la novel·la negra, però vosaltres penseu que amb això que té ara, amb això que s'ha posat, ja ens ha donat alguna pista? Sí? Sí? Hi ha algú que s'atreveixi a dir lo que és la novel·la negra o ens esperem que ens ho digui en Fernando? Sí? Crec que no. La novel·la negra és un gènere de novel·la, és un tipus de novel·la on hi ha un misteri i hi ha un investigador que ha de descobrir quin és aquest misteri, ha de descobrir doncs, qui és el culpable, qui ha fet tal cosa. És com si, no sé si heu vist mai els dibuixos de Sherlock Jack. Sí. Sí? Doncs Sherlock Jack en realitat està inspirat en un personatge molt important de la novel·la negra, Sherlock Holmes, que era un detectiu que va ser els primers detectius que van crear, un escriptor de fa molts anys que es deia Sir Arthur Conan Doyle. Doncs això, la novel·la negra és un misteri, hi ha un misteri i hi ha un investigador, pot ser policia, pot ser detectiu privat, que ha d'investigar i ha de descobrir el que ha passat. S'ha de fer preguntes i les ha de resoldre. Us agraden a vosaltres els llibres d'enigmes? Sí! Que sí? Molt. Doncs mireu, quan sigueu una miqueta més grans ja podreu llegir les novel·les d'en Fernando i d'altres escriptors que siguin novel·la negra, Molt bé. Doncs ara, Fernando, t'importa parlar-nos de la teva família o és massa demanar-te? Què vols saber de la meva família? No ho sé. Com t'animen a escriure, com et vas decidir, com compagines la teva vida de mestre, pare de tres criatures i escriptor, per exemple. A veure, el primer de tot és la família, sempre ho dic. I així quan o sigui, jo sempre estic després de treballar amb els meus nens, jugant o fent el berenant junts, i després una estoneta jo intento dedicar tots els dies una estoneta a escriure. Però si es pot bé, i si no, doncs res. Primer amb els nens i llegir i jugar, que és molt important, perquè el temps passa molt ràpid. Tu has aconseguit lo de conciliar la vida laboral amb la família perquè has posat per davant la família. Sí, però és complicat. Molt bé, doncs tornem a la novel·la negra. Les dues novel·les últimes que he escrit tenen com a protagonista un sargento de la Guàrdia Civil, en Carmelo Domínguez, en un poble imaginari de Jaén, Santa Honorata, i està ambientada tot just després de la Guerra Civil Espanyola, en la postguerra.
Aleshores, clar, no deixa de ser sorprenent que una persona tan jove com tu triï una temàtica tan diferent, una època que no ha viscut, una època molt determinada, un ambient totalment diferent. Segur que t'has documentat molt bé com ho fan tots els escriptors, però què hi ha en aquestes novel·les molt teu? Abans de documentar-te, com va néixer aquesta idea d'escriure aquest tipus de novel·les? Jo quan agafo un llibre i el vull llegir és perquè d'alguna manera m'aportarà alguna cosa diferent que fins ara no m'he trobat. I jo quan escric també intento doncs, fer això, no? Intento fer una cosa diferent que no sigui el de sempre, perquè si no doncs, hi ha un altre escriptor que pots llegir i pots gaudir d'aquella obra seva. Així que jo vaig pensar, a veure, què no s'ha fet? Què s'ha arriscat? I era arriscat això, tractar un guàrdia civil que ja sabem, els adults ja sabem les connotacions que té i més en aquella època. Llavors, sempre m'intento, quan escric, a l'hora d'escriure, intento buscar coses diferents que m'aportin a mi alguna cosa diferent, com dic, i també al lector. Bueno, jo no és perquè estigui aquí ell, però crec que ho aconsegueix perquè els llibres valen la pena, valen la pena. I també em sorprèn perquè aquella zona, el vocabulari de l'època, el vocabulari específic, jo que coneixo aquella zona, el castellà és un castellà molt determinat, i trobo que tens un lèxic molt ric i que portes molt bé les escenes d'un lloc a l'altre, els protagonistes, mantens molt bé l'atenció. Quan sortirà la tercera de la saga? Això no t'ho sabria dir. Ara estic treballant en dos projectes, un estic a punt d'acabar i l'altre precisament és la tercera de la saga i no podria donar-te una data perquè potser m'estic agafant els dits, però suposo, si tot va bé, que cap a finals d'aquest any o el següent. Perfecte, estem esperant-lo. De totes maneres, a banda de la novel·la negra, en Fernando també ha escrit altres relats. I les dues primeres novel·les són molt interessants perquè en elles, en una per exemple que es titula Love F-150, tracta la soledat i és un arquitecte que s'enamora, sabeu de què? D'un robot. Bueno, d'una robota, I després tens una altra novel·la molt interessant sobre, és un robot mòbil d'aquest que diuen els americans, de tres avis que s'escapen i van per la carretera. Com se t'acudeix un tema tan original? En qualsevol moment, en qualsevol moment i quan menys t'ho esperes. Per això sempre va bé tenir alguna cosa per apuntar, alguna cosa a mà per escriure les idees. I a vegades funciona i a vegades donen per a més i altres vegades doncs mira, no serveixen, però així a millor agafes una idea que penses tu que no servia per res i aquesta connecta amb una altra i al final acabes escrivint un llibre sobre allò. Molt bé, nois, ho veieu? Els que ja teniu, que jo sé que ja hi ha uns quants que ja tenen vocació d'escriptors, una petita llibreta i qualsevol idea creativa es diu aquesta, me l'apunto, qui sap si després d'això em faré un llibre, un poema, un conte? Sí? Molt bé. Bé, jo no vull que això s'allargui molt, estaran impacients per repartir els premis, però jo ara sí que m'agradaria també tocar un altre tema. Mira, els mestres sempre diem als nostres alumnes que ens agradarien que tinguessin una certa cultura. Ara recentment a la tutoria els nostres han dit nosaltres volem ser i no volem ser, i una de les coses que volen ser és ser cultes. Estic d'acord? Perquè vam parlar un dia de que volia ser culta, tenir cultura, no? I clar, jo per exemple penso que tu ets una persona culta en tant en quant, a part de que ho has demostrat amb els teus llibres, fas moltes referències a novel·les, a personatges, en saps molt de música, en les teves crítiques, molt de cinema, fas referències... Bueno, què és per tu això de la cultura i què t'aporta tu com a persona? A veure si ens animem més. Sí, abans he parlat una miqueta d'això, no? De les arts. He parlat de la literatura, però hi ha altres cultures que també omplen molt i sempre va bé doncs allí, però també escoltar música, veure pel·lícules, sèries que estan tan de moda, o anar a un museu i veure quadres, veure escultures, tot t'aporta i tot t'omple com a persona i et forma. Doncs ja ho sabem. I ara, com que ja ens estan esperant, ja per acabar-ho del tot, a mi m'agradaria dir-te doncs unes paraules que vam llegir d'un poeta que deia
El paisaje se refleja en el alma y a partir de ese momento la acompaña siempre como parte esencial de su realidad personal. Pues bien, Fernando, yo creo que el paisaje de Santa Elena forma parte de ti y te acompañará siempre y se refleja en tus libros. Así que por eso te entregamos este pequeño olivo, que es un reflejo del paisaje de Santa Elena y Santa Norata. Es un placer. Muchas gracias. Jo també vull llegir unes paraules que m'he preparat. Curtetes. Molt curtetes. No és gaire llarg. Diu, si naixés un altre cop i tornés a l'escola, voldria que aquesta escola fos el Folk i Torres. Tornaria pels seus mestres, els del passat, els del present, els del futur, pels seus alumnes, els d'abans, els d'ara, els de demà. Per la seva comunitat educativa, famílies, pel conserge, per les cuineres i monitores del menjador, pel personal d'administració i pel personal de neteja. Però si no pogués ser de cap de les maneres, escollirien una escola de compte. Una escola feta pels tres porquets, amb el més gran dels tres com a cap d'obra, que si no ja sabem què passaria. Amb un grapat de mestres curiosos, el mag Merlí, naturalment, faria les classes de ciències. Alícia del País de les Meravelles, la plàstica, que no hi ha cap com ella, amb tanta d'imaginació. L'educació física aniria a càrrec del gat amb botes i la música, esclar, del flautista de Melí. Seuria a la mateixa taula que els germans Hansel i Gretel, que la Caputxeta i el Malfeiner de Pinocho. I els dinars del menjador els farien els mateixos cuiners que preparen els àpats en els castells de la Ventafocs o de la Blancaneus. Això sí, la meva tutora seria, i continuaria sent, sense cap mena de dubte, i amb el permís dels altres mestres, la Rafa.